Hola, soc la Clara, la sommelier de la DEO Catalunya. Lamento no poder-vos acompanyar aquesta tarda, m'hauria encantat, però les restriccions i problemes d'agenda no ho han fet possible. Volia començar per explicar-vos una mica breument què és la denominació d'origen Catalunya. Com sabeu, la denominació d'origen Catalunya va néixer el 99, vetlla per la qualitat i origen dels vins que porten al seu segell. Amb aquest poc temps de recorregut que té, és una de les denominacions d'origen més joves que té Catalunya, és actualment la denominació d'origen que més embotella. Té un ampli ventall de varietats autoritzades que també la fan molt versàtil pels cellers que s'emparen a sota aquesta denominació d'origen i també pel consumidor, ja que té un ampli ventall de vins per escollir moments diversos, per acompanyar cada punt i cada moment del vespre, del tast, de la situació o del moment que vol gaudir d'aquest vi. La línia de comunicació de la denominació d'origen Catalunya ja fa temps que vetlla per intentar apropar el món del vi al consumidor final, fent-lo fàcil, entenedor. Al cap i a la fi, el vi és tradició, cultura, gastronomia, és paisatge, però sobretot és cultura. Quan intentem unir cultura i vi és quan trobem maridatges fantàstics com el que ens trobem aquest vespre, o com el que puguem trobar aquest vespre. I, per tant, si us sembla, arrenquem. Arrenquem amb aquest primer vi que és el Poesia Blanc de Vins Padró. Vins Padró és un celler que es troba a Bràfim i en aquest cas estem davant d'un vi blanc fresc, jove, bastant aromàtic, sí? Però què volem desprendre amb l'aposta per aquest vi? Aquest vi és un vi de família. La família Vins Padró va començar fa molt de temps a un llarg recorregut vitivinícola i la unió, l'esforç, tot el que suposa el treball en equip, tant a nivell familiar com a nivell de tota la família que han creat el celler, fa que l'objectiu de la família estigui una mica més complet i que a poc anem trobant aquests vins d'aquesta qualitat que ens acompanyen al vespre. Espero que el gaudiu i seguim.